Dinamarca, el país més feliç del món, diuen. Però, i si darrere dels somriures i els canals de Copenhague s'amaguessin societats secretes? Societats secretes a Dinamarca, maçons, templers i altres misteris. Dinamarca pot semblar un país massa tranquil per a conspiracions, però històricament ha estat plena de cercles tancats, ordres religioses i clubs exclusius. Des de l'edat mitjana, cavallers templers, maçons i ordres humanitàries han deixat empremta a Copenhague, Odense i Roskilde. De fet, molts edificis antics amaguen símbols i marques que alguns interpreten com a proves d'aquests vincles secrets. O simplement és una decoració massa detallista. Comencem pels clàssics, els maçons. La primera lògica maçònica danesa es va fundar el 1743, sota el nom de Zorobabel o Frederik de Krone de Hop. Sí, el nom és pitjor que una contrasenya de Wi-Fi. A partir d'aquí, la maçoneria es va estendre entre nobles, militars i intel·lectuals. El rei Frederic VII i persones de la cultura danesa hi van estar vinculades. Encara avui la maçoneria danesa és activa, amb seu a Bleckdansvej, a Copenhague. Tenen webs oficials, rituals simbòlics i una discreció que fa volar la imaginació. Els cavallers templers també apareixen sovint a les històries sobre Dinamarca. Encara que no hi ha proves que hi hagués una seu templera oficial al país, hi ha restes arqueològiques i cròniques medievals que suggereixen que cavallers danesos hi van col·laborar. Una llegenda diu que quan l'ordre va ser dissolta el 1312, alguns templers van fugir cap al nord i van enterrar part del seu tresor en terres daneses. Fins avui ningú l'ha trobat, però això no ha impedit que alguns caçadors de tresors segueixin buscant-lo. A més dels maçons i templers, Dinamarca té altres societats discretes, com l'ordre de Dannebrog, creada el 1671 pel rei Cristià V. Tot i tenir nom d'ordre secreta, avui és un reconeixement oficial a ciutadans destacats. També hi ha ordres més recents, com per exemple l'Ordo Templis Orientis, o grups esotèrics locals inspirats en el Rosa Creu, però amb poques proves d'activitat real, més enllà dels fòrums i algun ritual privat. Per què ens fascinen tant aquestes societats? Potser perquè combinen secrets, poder i símbols. Tres paraules que garanteixen clics i històries. A Dinamarca els maçons són sovint part de conspiracions modernes, des de controlar els bancs fins a col·locar ulls misteriosos en edificis de Copenhague. Però segons els historiadors, la majoria d'aquests mites provenen d'una barreja de desconeixement i cultura pop. En realitat, les lògiques daneses dediquen més temps a la filantropia que a dominar el món. Potser Dinamarca no amaga grans conspiracions, però sí una llarga tradició de cercles tancats, ordres simbòliques i societats discretes, que no secretes. I això ja forma part del seu encant. Un país on pots parlar de maçons i sectes secretes mentre prens un cafè caríssim en un espai minimalista i molt ben il·luminat. Així que la propera vegada que passis per un edifici de Copenhague i vegis un símbol estrany, no pensis en conspiracions. Potser només és disseny, o potser no.